Per les fires de Sant Narcís de Girona, els creadors del Festival del Circ presenten el Circ Charlie Ribble. Vibra amb la màgia del circ internacional de qualitat, amb les primeres figures dels grans circs europeus i orquestra en directe. Del 31 d'octubre al 4 de novembre a la Cúpula de les Arts de Carretera Barcelona. Entrades a partir de 7 euros ja a la venda a circribble.com.